aquesta es fonda, eh? Vagis per on te vagis, es fonda. No, és igual, jo he passat per l'altre costat i també... Mirar els peus. Jo només baixar que pujar aquella rampa, eh? Sí, ja ho veureu. Goodbye, sonny. Wherever you are, goodbye. I hope you're not
Lighting down Lakeshore Drive on that icy street.